Junts és un partit amb vocació només de permanència al poble de Sant Feliu de Codines i el que vol és treballar pel poble. Hi ha gent molt diversa, inclús de diverses ideologies polítiques i de diverses sensibilitats nacionals, però el que ens uneix és la passió i l'orgull de ser santfeliuencs. Com definiria la seva llista? Heterogènia, compromesa, barrejada, per tant, una mica ens permetrà conèixer les diferents sensibilitats de la gent del poble, perquè governem per tots, no oblideu mai. Has parlat de les antigues coses que has fet, però també dels projectes de futur, que també, entre molts d'altres, serien, per exemple, facilitar la mobilitat al centre del poble o un nou centre d'atenció primària. Explica'ns els principals punts que tu vols fer servir un moment. Bé, els estem acabant d'elaborar, però és evident que tenim dos eixos. L'eix seria dels joves i el poder desenvolupar la seva vida al poble. Parlem de feina, parlem d'habitatge, parlem d'ensenyament, parlem d'educació, parlem de que tot el que té a veure amb el món de les noves tecnologies, crear un centre una mica on els professionals i els treballadors de les empreses puguin intercanviar experiències a fi de que de l'intercanvi neixen l'evolució i allà puguin doncs inventar nous productes, provar nous processos i això lluny del que seria el seu àmbit de treball, que allò que han de fer és treballar i en canvi fora d'aquests àmbits més relaxadament trobar-se totes aquestes persones i poder treballar en inventar, en crear nous productes. Això, la contrapartida que hi hauria pel poble és que tota la gent jove que s'hi pogués sumar i que es pogués formar allà faria que aquestes empreses, que n'hi ha moltes a Sant Feliu que treballen en l'àmbit de les noves tecnologies, poguessin tenir cantera, gent del poble jove per treballar aquí al poble i no haver-los d'anar a buscar fora i que els d'aquí hagin d'anar a treballar fora. Això seria l'eix una mica l'econòmic lligat amb la joventut. Llavors hi ha l'eix de les infraestructures, que això el que es tracta és de tenir més i millors serveis, per tant parlem de no renunciar a la variant, de lluitar a la variant, que ens ajudarà a pacificar el centre del poble, d'obrir nous espais d'aparcament perquè la gent de la perifèria pugui venir al poble, de tots els carrers que s'han d'obrir amb els nous plans parcials urbanístics, que el que fan també és generar sòl per crear nous habitatges, per seguir donant feina a aquest sector de la construcció que havia sigut històricament o és molt important a Sant Feliu de Codines i a la vegada generar noves obertures de les escoles cap a la carretera, obviant aquell revolt tan perillós de la plaça cap a l'Espletxa i cap a les escoles, que ara pràcticament no es passa pel carrer Vic i el Roure Gros, del barri de Sota Cantalet on visc jo, cap baix a la Soleia, passant per Lloberes, per tenir una alternativa que no tots surtin per Cantalet. Això seria tot l'eix urbanístic. Mantenir, evidentment, els molts parcs que hem creat i seguir treballant amb la pacificació una mica dels carrers. Aquestes zones 20 que el que han de generar és prioritat al vianant, que el vianant sigui l'important en els carrers de dintre el poble, però tampoc oblidar el cotxe. El cotxe és important, sobretot en un poble, per anar i venir amunt i avall. I al centre del poble, si només fos un lloc d'anada, posant aparcaments n'hi hauria suficient, que ja n'hem posat el doble dels que hi havia i més, però també és un lloc una mica de trànsit, coneix diferents barris i quan tu vas amunt i avall també has d'acabar passant pel poble. Per tant, Sant Feliu, que era una terra de camins, una terra de pas, al seu centre unia els barris, perquè era un torrent tapat i això continua funcionant així. És un lloc de trobada molt important i molt bonic, tothom va a la plaça, tothom coneix la plaça, per això hi ha aquesta tensió de molt trànsit, però a la vegada els cotxes també han de poder passar per allà i el trànsit. Per tant, és seguir treballant amb conjuminar aquests dos aspectes i infraestructures que han de millorar també el nou pavelló, que ara ja l'hem cobert i s'ha de tapar pels voltants i ampliar la pista i posar-hi el terrasso, un nou local social en el pavelló, perquè van molts nanos i molta gent que van allà no poden fer una vida social, com si passa a altres equipaments esportius, el nou CAP, aquí al centre cívic, un centre de dia per a la gent gran en el segon pis, que ja estarà al costat dels metges per tractar les persones d'Alzheimer, amb inicis d'Alzheimer i altres malalties degeneratives que no hagin de marxar de casa seva a una residència de seguida, l'acompanyament a la gent gran, els serveis que fem amb la Caixa, amb la Fundació, doncs això és seguir-ho treballant perquè quan un es jubili no tingui la sensació que l'aparquen, sinó que s'obre una nova vida per també, inclús, per ensenyar als joves allò que ells han après i haver-hi una transmissió de coneixements. M'explico?
també doncs hem d'ampliar el museu, a sobre el carrer que s'ha obert coneix la part de baix del poble amb el centre, que li hem dit, ja el vam anomenar passatge Martí Garriga, que és un home doncs, que havia fet molt pel poble, i en honor seu, i doncs també hem de seguir treballant. Ara hem d'obrir el carrer Esquirol per donar sortida a l'Era Nova cap a les escoles, que també aquells barris estan molt tancats. Quan va haver-hi un incendi a casa d'una persona, vam veure que els camions de bombers no hi arribaven. Per tant, hem de millorar tota aquesta connexió també entre barris i de barris al centre. Però la clau de volta està a la variant, a la qual no renunciem, hem de seguir treballant. Com he dit jo, si nosaltres pensem que no hi ha res per fer i que tot està perdut perquè no hi ha un duro i perquè no hi ha un duro, doncs, escolta, pleguem. Jo ja no m'hauria sigut mai alcalde, ja no m'hauria presentat, no? Per tant, hem de lluitar, no hem de renunciar a res. Hem de ser realistes, però hem de renunciar a res. Perquè jo crec que Sant Feliu de Codines, estic convençut, és el millor poble del món, ho dic així de clar. És que més clar no puc dir-ho. Pere, i per acabar, creu que el fet d'anar amb una llista que no tingui una estructura de partit al darrere el pot afectar d'alguna manera? Hem creat una assemblea local, que hi ha 41 membres, ens reunim cada mes, i ja no són militants, són associats, i som 41. Més que mai, jo n'havia tingut quan estava al Partit Socialista, que com a màxim havíem sigut 28. Vull dir que, per tant, hi ha gent molt diversa, i gent que té ganes de dir la seva en el poble, que és on vius.